em correspon a mi obrir aquest acte i fer la presentació abans que hi hagin els parlaments definitius de les persones que ens acompanyen. I dit això, celebrem avui, commemorem avui l'11 de setembre per la raó que tots vostès saben, no? Hi va haver una diada exultant que encara tots la comentem i la vivim fa just una setmana, i per aquesta raó vàrem decidir traslladar l'acte que avui se celebra aquí, i que més que se celebra es commemora, perquè l'11 de setembre no és mai una celebració en el sentit estricte, sinó que té una part important de reivindicatiu, gairebé genèrica i principal. Dit això, per això, hem volgut que fos avui, i celebro molt i moltíssim des de l'Òmnium Cultural, del Casal d'Europa, de l'Ajuntament, que col·labora també sempre amb nosaltres, i de l'Assemblea Nacional Catalana, que ens haguem acollit aquí tanta gent en aquesta diada de la vuitada nostra, no? Bé, i que això comenci, com sempre, com ja és habitual, amb en aquest any del 5è aniversari dels Premis Climent Forner, que tenen, com s'ha dit, com deia el secretari d'Òmnium Cultural, l'objectiu d'atorgar un reconeixement a aquelles persones que s'han integrat a la llengua catalana en el seu ús, a la seva difusió, tot i sent nouvinguts, i aquelles altres també que des d'aquí, en alguns casos especials, han fet molt perquè aquesta integració es produís. Per tant, de bell antuvi, la meva felicitació a totes les persones que obtindran avui aquest guardó, aquest premi. I bé, hem volgut que fos precisament aquest any, amb la presència de l'Alguer aquí, un 11 de setembre especial, no? Especial per moltes raons, com vostès saben, no? Ja ho vàrem veure fa just una setmana. Bé, és el preludi del 2014, que després de 300 anys concrets hi ha una criatura aquí que em fa d'acompanyant. No pateixin, no pateixin. Doncs bé, dit això, he volgut que fos una jornada que tingués una especialitat molt característica de dir, escolta'm, què passarà l'any que ve? Tots volem que passi una cosa important l'any que ve i no cal que els hi repeteixi, no? Qualsevol dels casos, l'any que ve és el 300 aniversari d'una pèrdua de llibertats per Catalunya. I també, i dic això, aquesta coincidència que hem volgut que es produís, perquè farà 660 anys que Pere el Cerimoniós, l'any 1354, va ocupar l'Alguer i el va poblar de catalans. És una circumstància especial la que s'ha viscut des de l'Alguer per la llengua catalana i la que hem viscut aquí. Situacions ben diferents, però meritòries les dues. Nosaltres hem aconseguit, a través d'uns esforços col·lectius de tota la nació catalana, que la llengua es mantingués fins a aquest moment i encara es manté amb força. L'Alguer és un reducte emmurallat, ha estat molts anys, ara la ciutat s'ha expandit, un reducte emmurallat en el qual la població ha tingut el mèrit també plausible, enormement plausible, de mantenir la seva llengua al llarg de 660 anys. I encara avui el català ressona i sona pels carrers i en determinades institucions i, en definitiva, fins i tot avui, com veurem, en una manifestació artística molt interessant. És per tot això que avui hem volgut que aquest acte fos no solament l'11 de setembre tradicional que cada any commemorem aquí en aquesta diada cultural que fem, sinó també un homenatge a l'Alguer des de l'emoció entranyable d'aquell moment històric que varen viure els catalans allà i que encara quan hi anem el renovem i el vivim d'una manera molt especial. Per nosaltres l'Alguer és un reducte sentimental absolutament inoblidable. Per tot això, avui, aquest conjunt que forma el Giancarlo Sana, que és un personatge important a dintre de la cançó tradicional algueresa catalana, ens oferirà un concert i no cal dir que també les persones que ens acompanyen de l'Alguer avui, concretament, i d'una manera molt especial el representant de la Generalitat allà, han volgut, i ho agraïm molt, donar relleu institucional a aquest acte. Bé, escolti'm, l'Alguer és quelcom especial per nosaltres, perquè és el lloc més allunyat de la nostra terra, en el qual encara avui es parla el català, amb dificultats però encara es parla, no? Per tant, el català és una llengua que, escolti'm, Déu-n'hi-do, no? La parlem a 4 estats europeus, l'estat espanyol, l'estat francès, també, cal dir-ho, Andorra, que és l'únic país totalment independent de parla catalana, i a l'Alguer. Cal fer vots en aquesta diada especial
que ben aviat siguem 5 els estats europeus que parlem català, perquè Catalunya, si és un país independent, se sumarà en aquest rècord europeu de països en els quals una llengua determinada té una presència en 5 estats, de moment en 4, però esperem que en 5 estats determinats. No? Escolti'm, hem de dir una cosa també molt especial. Hem de continuar les relacions amb l'Alguer, n'hem parlat, ells ja han vingut aquí alguna altra vegada, però avui també d'una manera molt especial, i hem de procurar que el nostre caliu, el nostre ajut, la nostra col·laboració amb ells tingui des d'allà també aquesta necessària ressonància perquè no s'oblidin de la nostra llengua, de la nostra història i del que hem representat els uns i els altres en aquesta relació mútua. I els havia de dir una cosa, una notícia que encara l'alcalde no la sap, però l'he de dir aquí solemnement, més o menys, no? Perquè és ell i vostès ho han de saber. Fa molt poc, Òmnium Cultural, precisament per enfortir aquestes relacions amb l'Alguer, ja que l'Ajuntament ens va proposar a totes les entitats que féssim alguna proposta determinada per el 2016, pel centenari de la coronació. Hi ha una cosa interessant, a l'Alguer hi ha el Santuari de Vallverd, hi ha a baix de la catedral també, hi ha la Moreneta, hi ha la Mare de Montserrat, també cal dir-ho, que hi ha la Mare de Déu de Núria, i la tercera de les Mare de Déus trobades importants, de devoció mariana important de Catalunya és la Mare de Déu de Queralt. Nosaltres ja hem tingut un acord, l'Òmnium Cultural, que l'hem transmès al bisbe de l'Alguer, en la voluntat de que aquesta devoció mariana tradicional que hi ha a Berga, tan forta pels creients i fins i tot pels no creients, tingués un ressò allà, i volem portar en el marc d'aquest centenari, i abans si és possible ja, una imatge de la Mare de Déu de Queralt que sigui al bé i que faci que aquell dia siguem molts els berguedans que anem en aquella cerimònia important i que de passada tinguem un lligam més sentimental, profundament sentimental, entre els catalans d'aquí i els algueresos. Dit això, no tinc més, hem quedat que parlaríem poc tots plegats, és un acte llarg i val la pena escurçar-lo en els parlaments, com a mínim la meva, pel que em pertoca a mi, no? Per tant, que escolti'm, el desig final del meu Parlament és que aquesta relació amb l'Alguer es mantingui i que aquests ressons catalans que encara sentim allà els puguem continuar sentint nosaltres, els nostres fills i els nostres nets, i per molts anys, i que la cultura algueresa mantingui això, aquesta veu catalana ja mitja dormida però amb ganes de ressuscitar, i que puguem veure nosaltres per molts anys i per molts anys des d'una Catalunya lliure. Moltes gràcies. Bona tarda, germans. Sigueu nadius, sigueu nouvinguts, és igual. Tots som de la mateixa família i en aquest cas és la llengua catalana que ens fa germans. No hi ha forasters entre nosaltres. Els nouvinguts us diria, sou a Catalunya, sou a casa, sí. Primer que a Espanya, sou a Catalunya, aquesta petita gran nació de la península ibèrica que potser desconeixíeu, però que us acull amb tot l'amor i agraïment. Llàstima que alguns dels vostres familiars i amics n'hagin hagut de marxar tornant-se'n al seu país d'origen per culpa de la crisi econòmica que els ha condemnat a perdre la feina que tenien, amb la qual es guanyaven el pa. Déu vulgui que la susdita crisi cessi com més aviat millor i que la vida laboral recobri la normalitat en bé vostre i en bé nostre, de tots els catalans, perquè vosaltres també en sou i en voleu ser, com demostra l'interès que poseu a aprendre el català com a llengua d'acollida sense perdre la vostra personalitat. Sabeu què? Si vosaltres ens necessiteu, i per això heu vingut d'allà on sigui, d'Europa, d'Àfrica, de Sud-amèrica, nosaltres també us necessitem per diversos motius, no sols geogràfics, no sols demogràfics i laborals, sinó també patriòtics. Què vull dir amb això? Que Catalunya, el país d'acollida, sense la integració social de tots vosaltres, els anomenats immigrants, difícilment acabarà d'assolir mai aquella plenitud política que necessita i es mereix com a nació lliure i sobirana. Tant de bo que així com n'apreneu la parla, com si fos la vostra mare,
N'aprengueu també la història. Si vau veure, o potser participar-hi tot, l'espectacle de la Via Catalana que oferírem a Espanya i al món el passat dia 11 de setembre, devíeu quedar sorpresos i meravellats alhora. Sí, som una nació més que mil·lenària que va ser la primera d'Europa a tenir un Parlament democràtic, que va viure èpoques glorioses compartides amb els altres països catalans, però que ho va perdre tot l'any 1714, quan caigué en mans del nefast Felip V, rei d'Espanya, i que de llavors ençà, malgrat els intents més o menys reeixits, com el de la Renaixença de mitjan segle XIX, encara no s'ha refet del tot, ni molt menys de l'ensulsiada, per culpa d'un altre desastre històric, com va ser la guerra del 1936-1939, les conseqüències de la qual encara la condicionen en l'actualitat. Ara, en bona part, també per culpa seva, per culpa nostra, la poca fe, la poca autoestima, la desunió política, el sentimentalisme, el pragmatisme, etc. I no cal dir, per culpa de l'estat espanyol, aquest sí, que l'explota i esclavitza de mala manera. La mateixa parla catalana que vosaltres apreneu de bon grat, ella, Espanya, no sols l'ha ignorada, sinó que l'ha perseguida a mort, i encara li està posant traves i més traves a l'ensenyament, en l'àmbit judicial, en els mitjans de comunicació, per més que la Constitució vigent es defineixi ell mateix com un estat plurinacional, pluricultural i plurilingüístic. Mentida. A la pràctica, res de res. Un parell o tres d'incisos per acabar. Primer, convindria que amb el nom de Catalunya comprenguéssim tots els països catalans, Balears, València, Catalunya Nord, Franja d'Aragó, Sardenya, agermanats per la història i per la llengua. Justament avui, com a signe d'aquesta catalanitat més àmplia, no cenyida només al mal anomenat Principat, tenim entre nosaltres aquests músics i cantaires Giancarlo Sanna de l'Alguer, una ciutat emblemàtica i exemplar, que no ha deixat mai de defensar el català i de parlar-lo més o menys. Estic pensant en mossèn Manunta i en un mestre que es deia, em penso, Àngel Cao, si no recordo malament, en qui m'havia cartejat ja fa molts anys. Tant de bo el somni patriòtic català no es limités a realitzar-se sols a Catalunya, sinó que s'anés estenent arreu, perquè hi ha llocs com Mallorca, València o la Franja, que sense adonar-se'n, renegant de la nostra llengua comuna, es van prostituint de mica en mica. Un altre incís. De tal manera l'estat espanyol es resisteix a admetre una Catalunya lliure i sobirana en ple segle XXI, que allà dies va expulsar un marroquí de Barcelona obligant-lo a tornar-se'n al seu país. Sabeu per què? Doncs perquè era i se sentia tan català que presidia amb orgull un grup de marroquins com ell que també es proclamaven catalans. Quin escàndol! És que això és inconcebible per a una Espanya imperialista com la que tenim encara. I un tercer i últim incís. Si voleu enamorar-vos d'aquest país d'acollida, llegiu un llibre. Us el recomano. Justificació de Catalunya, de mossèn Josep Armengou, capellà de Berga. Podeu trobar-lo fàcilment a les llibreries. És tot un poema en prosa que no m'ha perdut gens de vigència amb el temps, al contrari. Però, germans meus, no us espanteu. Nosaltres també som tan oberts i respectuosos que no sols us acollim amb goig i agraïment, sinó que us premiem l'esforç que poseu a prendre la nostra parla. Aquests premis que per 5è any consecutiu se us concedeixen, promoguts per Òmnium Cultural i altres entitats berguedanes, porten immerescudament, el meu nom Climent Forner. Però això és el de menys. Jo sóc un simple capellà poeta i
ja no ben jove, com podeu veure. Ara, això sí, nascut a Manresa i crescut a Berga, soc i em sento català a totes. I com més català, més universal, més ciutadà del món, he dit. Jo crec que fer aquesta commemoració de l'11 de setembre honorant a l'Alguer és una manera molt encertada i crec que val la pena de felicitar-vos i a més en aquest marc de reconeixement d'aquesta activitat de cohesió i d'integració que esteu fent aquestes persones premiades a les quals també vull començar felicitant-vos. Vull excusar es va intentar amb el president Jaume Fraguell, vam intentar de fer venir el president d'Òmnium Cultural de l'Alguer, a l'Esteve Campus, i no ha estat possible, i excusar-lo, perquè us explicaria segur millor una miqueta el que ara us vull explicar de la relació de l'Alguer i d'Òmnium. Òmnium Cultural té una presència al Principat, a Catalunya, la Catalunya diguéssim estricta, no té una presència al País Valencià ni a les Illes, perquè ja està federada amb Acció Cultural i amb Obra Cultural Balear, però sí que tenim presència Òmnium Cultural a Catalunya Nord i a l'Alguer. I tenim presència ja tradicionalment i de forma molt històrica. I quasi bé podria dir que l'Alguer, com a representació d'entitats que tenen, diguéssim, la seva seu, la seva arrel a Catalunya, al Principat, doncs hi ha Òmnium Cultural i, òbviament, la presència del govern de la Generalitat. Després hi ha algunes entitats allà més pròpies, l'Ateneu, l'Obra Cultural algueresa, amb la qual ara ens felicitem des d'Òmnium el treball conjunt que es fa en totes aquestes entitats per defensar la catalanitat. Voldria només una pinzellada molt breu en aquesta meva breu intervenció, que és així com hem quedat, que destacar que la feina d'honorar i de treballar i de reforçar la presència catalana i la llengua catalana a l'Alguer no només ha de ser, i m'agradaria que no només fos, una mica per satisfer, diguéssim, la nostra idea que el català i la catalanitat estan estesos territorialment i tenim una extensió molt ampla, la qual cosa és important de destacar i de valorar, em sembla que és molt important. Però sobretot la feina, i destacar això, és la feina que es pugui fer en favor del català a l'Alguer, és en favor de les persones que encara a l'Alguer avui continuen parlant el català, utilitzant-lo. El català a l'Alguer ha tingut una història molt llarga, abans ho deia el president Jaume Fraguell, cap allà als anys 60 entra en una crisi
important. La italianització, els mitjans de comunicació de masses produeixen doncs, una forta italianització i que el català quedi una cosa molt rellegada a casa i que la transmissió generacional doncs, es vegi una mica estroncada. El fet de treballar amb la intenció de la presència del català a l'Alguer és per salvar d'alguna forma aquest lapsus generacional i s'està aconseguint amb una bona feina del govern, jo crec que això val la pena de destacar-ho, amb una bona feina del govern que fa de xarxa i amb una bona xarxa d'enllaç amb les institucions italianes i després també la feina, diguéssim, més de les institucions cíviques que estan no només treballant en la llengua, sinó també en la promoció cultural de la catalanitat. No? I això fa doncs, que en aquest moment a l'Alguer, tal com se va poder manifestar abans on comentava el director Joan Elias Adell, doncs la jornada de l'11 de setembre amb la Via Catalana a l'Alguer doncs, fos molt lluïda i amb un abast i amb una pretensió, diguéssim, d'afirmació molt, molt significatiu. Tot això crec que val la pena de destacar-ho, val la pena d'assenyalar-ho i val la pena d'encoratjar de continuar-ho treballant. Actes com el d'avui el que fan és facilitar doncs, que aquesta tasca vagi prenent força i que tingui consistència. L'objectiu seria, com deia el president Farguell, és que aconseguim que el català tingui 5 estats, presència en 5 estats. No? Continuarà tenint l'estat espanyol, continuarà tenint l'estat francès, en l'estat italià a través d'aquesta presència de l'Alguer, a través de l'estat andorrà i esperem ben aviat de l'estat català al nou estat d'Europa. Encoratjar a tots els que hi treballeu, a tots els que d'alguna manera hi fem aquest esforç i a tots els que portem en el cor, que segur que som tots els que estem aquí, l'Alguer com un testimoni de catalanitat i d'exemple, diguéssim, d'aquesta presència del català arreu i més enllà del nostre territori. Moltes gràcies per donar la possibilitat i d'estar aquí amb vosaltres i animar-vos això a continuar treballant perquè encara que ho tinguem a prop hi ha molta feina per fer. Moltes gràcies. Jo en primer lloc vull agrair molt especialment al Casal Europa i sobretot al senyor Jaume Farguell per haver pensat en l'Alguer, no? Perquè aquesta diada tan especial que hem celebrat, que hem viscut tan apassionadament, doncs s'hagi celebrat a posteriori, després de l'èxit de la Via Catalana, i s'hagi pensat en l'Alguer com la ciutat protagonista d'aquesta jornada. Porto les salutacions del síndic de l'Alguer, que per motius de feina no s'ha pogut desplaçar a Berga. Estava molt il·lusionat en la celebració d'aquest acte i, evidentment, si va endavant, que crec que sí, estic convençut que sí, aquesta iniciativa d'agermanar la Mare de Déu de Vallverd i la vostra Mare de Déu de Queralt, jo crec que serà una oportunitat magnífica per a que els salgueresos i els verdagans d'alguna manera eixampleu la vostra coneixença mútua. Jo us volia explicar molt breument quina és la nostra tasca que fem com a delegació de la Generalitat a l'Alguer. Hem de recordar que aquesta representació es va obrir fa 4 anys i es va obrir per petició del municipi de l'Alguer. El síndic d'aleshores, Marco Tede, va tenir la voluntat ferma de que existís una casa de la Generalitat semblant a la que existia a Perpinyà, també la volia present a l'Alguer. Ells ens han cedit per comodat un espai al municipi per a mostrar precisament aquesta voluntat de que Catalunya tingués una presència institucional a la ciutat sarda. Què és el que fem nosaltres allà? Doncs, com s'ha comentat, com han comentat anteriorment, la nostra voluntat no és substituir en cap cas a les administracions locals, regionals i estatals. Els algueresos són ciutadans italians, tenen, per tant, una obligació per part de l'estat italià de vetllar per les minories lingüístiques i culturals, com és el cas de les alguereses,
però també és cert que la nostra presència allà pot ajudar a visibilitzar, i és la nostra feina fonamental, la importància que té per a nosaltres l'Alguer. Ja s'ha dit repetidament que gràcies a l'Alguer se parla en un estat més a Itàlia, però el que és fonamental és que des d'Itàlia s'assumeix que la llengua catalana no és només una llengua dels catalans del Principat o de les terres ibèriques, per entendre'ns, sinó que també és una llengua italiana i que també és una llengua sarda. És a dir, el nostre treball és que ells es mullin també pel català, però no que ho consideren una cosa externa, una cosa només important per als catalans d'aquesta part de la Mediterrània, sinó que també és una joia, una cosa fonamentalment i radicalment arrelada a la seva ciutat i al seu territori i que han de preservar, han de treballar i han de continuar mantenint. És per això que també hem pensat, i aquesta tarda he tingut la sort de trobar-me amb empresaris de la vostra ciutat, perquè pensem que allò fonamental per a preservar la llengua catalana a l'Alguer és que els algueresos se n'adonen que és una llengua també útil. No només és una llengua del cor, una llengua de la família, sinó que també pot servir, com diuen a l'Alguer, per a guanyar moneda, per a que els pugui servir per a guanyar-se millor la vida. Com? Evidentment, a través de la excepcionalitat que significa per als nostres ulls l'existència de la ciutat de l'Alguer. És l'única ciutat a Itàlia que es parla català, però també aquesta atracció no només és interessant per a nosaltres catalans, sinó que també pot ser interessant per a la resta dels turistes europeus que arriben a una ciutat preciosa, és a dir, que la part bonica, la part vella de la ciutat ja la tenen, però a part de les seues belleses geogràfiques i ambientals també tenen un altre tipus de bellesa, i és que han conservat una llengua mil·lenària com és la catalana en aquell territori. Nosaltres també estem treballant per sensibilitzar juntament sempre. Totes les accions que nosaltres fem com a govern de Catalunya les fem sempre en col·laboració amb les institucions del territori, sigui la regió autònoma sarda, sigui l'Ajuntament, fonamentalment l'Ajuntament de l'Alguer. I és per això que recentment hem posat en marxa una campanya de sensibilització que es diu En alguerès té més gust, per a creuar aquelles coses positives que té la llengua. La llengua serveix per a comunicar-se, però també pot servir per atraure això, la passió, i hem utilitzat aquesta metàfora també perquè una de les coses que els algueresos, els sards, com també els catalans que més apreciem, és la bona cuina, i per tant dir que utilitzar l'alguerès és una cosa de bon gust, però que també té un gust especial per allò que pot arribar a transmetre. Un altre dels temes, i amb això acabarem un poema d'un poeta alguerès, perquè estem tots parlant de l'Alguer, després sentireu els algueresos, però no podran prendre la paraula, i crec que serà fonamental donar-los un momentet la seva veu. La gran pregunta que fan tots els visitants de l'Alguer que passen per la nostra oficina és preguntar-nos per l'escola. Nosaltres tenim un model magnífic, que per això, com és magnífic, el volen atacar, que ha estat el de la immersió lingüística, i evidentment ens agradaria poder usar la nostra experiència per a portar-la al territori alguerès. Heu de pensar, per a aquells que no heu estat a l'Alguer, que això és extremadament difícil, per dues raons. La primera i fonamental, perquè estem parlant només d'una ciutat, de 43.000 habitants. No estem parlant, com en la Catalunya Nord, d'una regió, d'una província, sinó que estem parlant només d'una ciutat. I sobretot perquè Itàlia és l'estat, segurament és l'estat d'Europa on hi ha una diversitat lingüística més gran. Això fa que, per exemple, només des de fa 12-13 anys existeix una llei
una llei estatal de defensa de les minories lingüístiques, on hi ha 13 llengües, una d'elles és el català, però hi ha altres llengües que han quedat fora. És a dir, en aquesta llei només es veuen reflectides, a excepció de la llengua del friuli i a excepció del sard, de la llengua de Sardenya, només es veuen reflectides aquelles llengües que pertanyen a una altra comunitat nacional. Seria el cas del francès, seria el cas de l'alemany, seria el cas de l'eslovè, seria el cas de l'albanès, seria el cas del grec. És a dir, a l'interior d'Itàlia hi ha moltes minories lingüístiques. Això fa bastant difícil de gestionar aquesta diversitat lingüística des del punt de vista d'introduir-la en el seu ensenyament a l'escola. L'altra dificultat és la manca de formació dels mestres, dels professorats. Els que ja teniu una certa edat sabeu que aquí se va fer un esforç molt gran per a formar els professors de llengua catalana i a poc es van introduir des del sistema. En el nostre cas, en el cas de l'Alguer, això és molt més difícil perquè no hi ha cap universitat que pugui donar actualment un títol de llengua catalana en la variant algueresa, perquè hem de respectar sempre la seva varietat. I l'última gran dificultat és que l'estat italià, tot i que pensem que Itàlia existeix des de l'època dels romans, l'altre dia, fa 3 anys, van celebrar els 150 anys d'existència com a estat. És a dir, és una nació, des del punt de vista estatal, molt jove, i es diu que quan Garibaldi va acabar la unificació italiana va dir, bé, ja tenim a Itàlia, ara hem de crear els italians. El preu de crear els italians moltes vegades ha estat evacuar el que ells anomenen els dialectes, les llengües pròpies de cadascú dels territoris. Acabo aquí, simplement és una pinzellada per a que sapigueu que no és fàcil, però la nostra voluntat sobretot és col·laborativa amb el territori perquè ha estat el territori que ha demanat la presència del govern de Catalunya a l'Alguer. I acabaré llegint un poema d'un poeta alguerès que es diu Antoni Arca, que parla també de la dificultat identitària dels algueresos. Què és un alguerès? És català, és sard, és italià? Doncs parla això. Es diu Tots exiliats i diu reflexió en veu alta sobre la poesia catalana de l'Alguer. L'exili des del meu poble, l'exili des de l'Alguer, l'exili des de ma casa, des d'aquest lloc meu tan allunyat, tan desterrat per la terra, pel mar, per la història. L'exili, dèiem, és un fet tot natural per als poetes sards nascuts a l'Alguer. Desterrats en terra pròpia, aquesta és, des de sempre, la nostra contradicció. El primer, 1571, fou en de Lofraso, poeta militar presidiari. Homicida, digueren, i ell, a tota resposta, s'exilià dintre els papers que imprimia a Barcelona. Escrivia en català, en sard, en castellà, desterrat físicament i poèticament des de sa casa, desterrat des de sa mateixa terra. Quina? L'Alguer? Sardenya? Catalunya? Desterrat des de la seva mateixa llengua. Quina? El català? El sard? El castellà? Més tard en vingueren altres, tots oblidats, tots anònims, tots exiliats de la glòria. En vingueren altres nobles, burgesos, militars, mossens, fins a un senyor anàrquic viscut dins de 2 segles ara ja passats. Originari d'un poblat del napolità, natural de la ciutat de Sàcer, trobà la seva terra en les pedres i la sorra del seu poble. Ell sí que era poeta, es deia Antoni Xufo i es canvià el nom per Ramon Clavellet. I com un clavell desaparegué de la vida buscant la terra. Ell que a l'exili havia nascut, un pètal a Nàpols, un pètal a Sàcer, un pètal a l'Alguer, un pètal a Barcelona i l'últim a la ciutat de Reus, desterrat de la vida després de la setmana tràgica del setembre del 1909. En vingueren altres, tots localistes, tots provincians, tots ells malalts de la mateixa malaltia, l'exili. En Carmen Dore, home i poeta català de l'Alguer, pregonament barceloní durant l'ànima impossibilitat de moure's de casa seva sarda, per culpa d'una muller, d'uns fills i d'un altre ofici que cap català de terra sabia buscar-li. En Rafael Sari, mestre i pioner de la poesia en vernacle, exiliat de la poesia en la llengua des del dia en què li parlaren de Catalunya.
En Rafael Catardi, militar, poeta, espia, exiliat per la política i per la història. Pasquale Scanu, professor i poeta italià i català, doble i pregon exiliat per la glòria. Pino Piras, poeta tot sencer nascut a l'Alguer, viscut a l'exili alemany per culpa de la pobresa i exiliat a casa per culpa d'uns intel·lectuals que mai havien volgut integrar-lo. Francesc Manunta, religiós, poeta, religiós, exiliat per fer a Brasil, exiliat per cultura al seu país, l'Alguer. En vingueren altres, molts altres, tots vivents, tots exiliats dintre casa. Catalans, no valencians, no illencs, no rossellonesos, no sards, algueresos, potser, tots refugiats, perdoneu, tots exiliats en la bogeria dels versos. Moltes gràcies. D'entrada, permetin-me expressar la meva més sincera felicitació en nom del Govern de Catalunya al Casal d'Europa per l'organització d'aquest magnífic acte, que entenc que ja té com a tradició incorporar un territori de parla catalana fora del Principat, per commemorar aquest any la nostra Diada Nacional. A la vegada voldria, en aquesta felicitació en nom del Govern de Catalunya, fer extensiva la felicitació a les personalitats, o bàsicament a la representació artística, al grup de música que s'ha desplaçat de l'Alguer per ser aquí, i també voldria felicitar els premiats dels Premis Climent Forner d'enguany i esperonar-los a continuar amb la feina que estan fent en pro de la nostra llengua. S'ha dit i és conegut que les relacions entre Catalunya i l'Alguer es basen fonamentalment en la cultura i una llengua comunes que ens uneixen. Una llengua i una cultura que ens uneixen des de fa molt de temps, uns lligams que venen d'antics, de quan ja el Casal de Barcelona es va expandir de manera extraordinària per la Mediterrània cap al segle XIII, però que d'això ara en fa molt de temps i són molts els anys i els segles que han passat, però després de tots aquests segles ens trobem com a país davant d'un moment clau de la nostra història. El nostre govern, el govern de la Generalitat de Catalunya, és veritat que té com a objectiu primordial i prioritari el suport a la internacionalització de l'economia catalana. El nostre objectiu prioritari és promoure les exportacions, el turisme i sobretot captar inversions exteriors envers Catalunya. Però al seu costat i al costat d'aquest objectiu que dic prioritari n'hi ha un altre de molt central i que avui aquí, en el marc d'aquest acte, encara de celebració o de commemoració, com ha dit molt bé el president del Casal de la nostra Diada, en aquests moments doncs, és la nostra tasca, la tasca del nostre govern, aconseguir que el poble de Catalunya pugui exercir el seu vot i amb l'exercici d'aquest dret democràtic decidir el camí a seguir i decidir el seu futur. I vull posar especialment èmfasi en aquesta paraula, en el concepte de democràtic, perquè és ben cert que fer una consulta, que és el que reclamem per sobre de tot, és un indicador de qualitat democràtica, com la que poden mostrar el Canadà amb el Quebec o el Regne Unit amb Escòcia. I el nostre país, Catalunya, també vol ser considerat així, exercir un dret democràtic. Hi ha dos aspectes que nosaltres, jo com el meu càrrec al govern de Catalunya és la Secretaria d'Afers Exteriors i de la Unió Europea. Nosaltres, en la nostra tasca diària de relacions a l'exterior, sempre m'agrada explicar que tenim tres mirades. Catalunya està estratègicament situada en un espai geogràfic que té com tres finestres obertes al món. Per una banda, és evident que tenim una mirada cap a Espanya, cap a l'estat espanyol, tenim una mirada cap a Europa, a través de la frontera amb França, i tenim una mirada a la Mediterrània. Aquests dos aspectes defineixen Catalunya amb un vincle que ve de molt antic i són, per mi, els dos aspectes primordials. Aquesta Catalunya i Europa, però també la Catalunya i la Mediterrània. Per una banda, quan parlem de Catalunya i Europa, i avui aquí al Casal d'Europa, al Berguedà, té també molt sentit, Europa no és una realitat aliena a la nostra cultura i al nostre país. De fet, Catalunya ha reclamat i segueix reclamant ser part del bressol d'aquesta identitat europea. Nosaltres no
formem part d'Europa només des del 1986, quan l'estat espanyol s'hi va adherir a les institucions europees, sinó que nosaltres ens ve de molt antic i és una manera de ser i de continuar volent ser. Ara no m'extendré parlant de Carlemany, de l'imperi Carlemany i de tota la marca hispànica en la qual Catalunya ja formava part d'Europa. Però sí que crec que hem de parlar d'Europa, d'aquesta Europa sense fronteres, de l'Europa de la prosperitat i de sobretot el rol que Catalunya ha jugat i ha de continuar jugant en el projecte europeu. I sobretot hi ha de continuar jugant en termes econòmics. Per exemple, l'any passat les xifres que tenim és que el 67% de les exportacions de les empreses catalanes van tenir com a destí els països de la Unió Europea. Per primera vegada, les empreses catalanes majoritàriament van exportar a Europa i no van exportar a la resta de l'estat espanyol. Va haver-hi un canvi i un gir important. Per tant, Europa és present i quan Europa, de fet, ha posat a debat el seu futur i ha obert aquest debat més enllà dels estats, Catalunya sempre ha estat una participant entusiasta, implicada i convençuda. Per tant, nosaltres i la nostra definició ho va fer l'Òmnium Cultural l'any passat amb el lema Nou Estat d'Europa i nosaltres en som defensors i convençuts. I l'altra mirada que deia és aquesta Catalunya i la Mediterrània. Catalunya sempre ha mirat a la Mediterrània perquè parlava d'aquesta localització estratègica de Catalunya, aquesta ròtula entre Europa i la Mediterrània que converteix aquest espai comú com una prioritat política de la nostra política exterior i del govern. És ben sabut que Barcelona acull la Secretaria de la Unió per la Mediterrània i també el Govern de Catalunya, la Generalitat, presideix en una xarxa de regions marítimes i perifèriques una comissió que és la Comissió Intermediterrània i el Govern de la Generalitat amb aquesta presidència en aquesta comissió intentem establir una millor i una més efectiva coordinació entre les institucions i les entitats de l'àmbit euromediterrani. Però també és veritat que dir-se mediterrani vol dir també ser d'una determinada manera, parlar d'un vitrall de paisatges, de cultures, d'estils de vida. Hi ha molta mescla de cultures i identitats arrelades en cada territori i aquesta mescla i aquests colors ens fan singulars i una manera de ser en el món. I és tot aquest gruix d'elements que d'alguna manera els compartim especialment amb Sardenya i encara més especialment amb l'Alguer, amb qui tenim tots aquests vincles històrics i culturals que han perdurat al llarg del temps. Aquesta història comuna i de llengua, el català que coincideix a Catalunya i a l'Alguer i de la qual n'hem d'estar tan orgullosos, té aquesta concreció amb aquesta representació que hi tenim i més grat de fet compartir avui aquesta taula institucional amb el representant del Govern de Catalunya a l'Alguer i deixin-me només expressar que hi tenim des del 2009 signat un conveni per a l'ús i la promoció de l'ús social de la llengua i de la difusió de la cultura catalana, però també hi tenim d'una manera molt recent i en aquest nou marc de voluntat de refermar les relacions, el desembre del 2012 es va signar també un altre conveni entre l'Ajuntament de l'Alguer i l'Administració de la Generalitat de Catalunya amb aquesta voluntat de cooperació per la cultura, la llengua, però també per impulsar l'activitat econòmica, turística, esportiva, comercial, de l'ocupació entre els dos territoris. Aquest vincle doncs, amb l'Alguer del Govern de Catalunya és especialment important i té una dimensió de caràcter intens i és un treball que s'ha de mantenir perquè és part del nostre patrimoni cultural i històric i l'hem de preservar en un territori que no és pròpiament, que està fora del que és pròpiament el Principat. Vull acabar la meva intervenció amb unes paraules manllevades però que crec que en aquest acte hi tenen cabuda i que em sembla que també és una manera esperançadora de cloure. Som conscients des del govern, i ara aquí sí que ja parlo potser més a títol personal, d'aquest moment transcendental i històric que vivim. Moments de certa dificultat, per què no dir-ho, però m'agradaria citar aquestes paraules del professor Carles Boix, el professor de Ciència Política a la Universitat de Princeton, Estats Units, que l'altre dia va pronunciar dijous passat a l'Ajuntament de Barcelona i que fan referència,
és part del seu discurs, perquè va ser un discurs llarg i molt potent, però fan referència a la Catalunya d'avui. Ell parlava del catalanisme dels nostres pares i dels nostres avis i que l'havíem de situar tenint-lo en compte i respectant-lo com un catalanisme d'una època i d'un temps, però que ara tenim un nou catalanisme. I el professor Carles Boix deia: però ara, per sort, el marc de sempre ha canviat. Hi ha democràcia a Europa i vida comercial a fora. El món ha canviat. Cal acceptar-ho, cal aprofitar-ho, cal adaptar-s'hi. Per això, malgrat les dificultats econòmiques i polítiques, hi ha també al carrer aquest estat d'expectació, d'il·lusió, d'una certa frisança. La il·lusió que la llibertat pot tornar a ser completa, com volien els barcelonins del 1714 i de totes les generacions que s'han succeït des d'aleshores. Moltes gràcies i de nou moltes felicitats per l'acte. Primer de tot, deixeu-me felicitar i agrair l'esforç dels que avui heu estat honorats, reconeguts, premiats, com li vulgueu dir. I felicitar l'esforç d'una de les coses que en qualsevol país normal que tingui el seu funcionament normal i que seria una cosa ben normal, doncs aquí a casa nostra és un fet excepcional. És un fet excepcional que hem de reconèixer i hem de premiar any rere any que gent utilitzi el català, que en diem català llengua d'acollida, o sigui, ja hem de posar català llengua d'acollida quan és el nostre propi idioma, i agrair-los l'esforç que fan ells per parlar-lo, perquè sí que a l'Alguer parlen de guanyar moneda, que és útil el català, de guanyar moneda, però ells saben perfectament que podem el castellà haguéssim pogut tirar endavant, haguéssim pogut avançar, però han fet aquest esforç de parlar el català. Per tant, moltes gràcies per l'esforç, gràcies per la dedicació i també els que ja heu ajudat, Mariable, els que heu ajudat que això sigui possible en tot això. Per tant, aquí, i ara un petit incís, perquè sí que poder l'any que ve o d'aquí 2 anys, no sé quan la cosa pot anar bé, hi pot haver-hi 5 estats, però poso en dubte que hi hagin 5 estats que parlin català. No perquè nosaltres no assolim el nostre objectiu, perquè si hi ha qui són capaços que el català li diguin la pau, vés a saber que són capaços si nosaltres tirem endavant amb això. Per tant, potser ens continuarem quedant amb 4 estats. Per tant, qualsevol bestiesa amb això. I això ho enllaço una mica amb el que ha passat l'11 de setembre d'aquí a casa nostra. I aquí veiem molts representants, i també això s'organitza conjuntament amb Òmnium Cultural i l'Assemblea de l'Esforç, i agraeixo l'esforç i els felicito de l'esforç que es va fer amb l'organització de la Via Catalana, tant des dels que ens vam desplaçar amb els llocs que ens corresponia, com també els que us veu quedar aquí i veu organitzar una gran via catalana aquí a casa nostra. És un exemple a seguir, i un país que organitza una cosa d'aquestes, que organitza aquestes coses excepcionals, doncs només el podem felicitar i només vol parlar de la grandesa d'aquest país, del que volem fer. I això fa que quan se'ns miren des de l'altre costat, des de l'estat, d'aquells que volen mirar el que hi pot haver, l'única cosa que troben és que en un informatiu de TV3 s'han entrevistat uns nens que van anar a la Via Catalana. És l'únic que poden trobar, perquè no es va trobar ningú que cridés més del compte, no es va trobar cap espai buit, que és un dels altres objectius que hi havia, però sí que s'ha pogut trobar que es van entrevistar uns nens que van anar a una festa, i que van demanar la seva voluntat de voler ser. Per tant, això vol dir que en aquests moments se'ns han començat a veure, o han començat a veure que la cosa va de debò. I aquí, des de Berga, també, com s'ha dit, des del govern de la Generalitat, vol dir que haurem de ser més ferms que mai, perquè les turbulències comencen ara, no el que ha vingut, sinó que comencen ara. Ara comença a haver-hi les turbulències com a país, com a nació, i aquesta voluntat de voler ser. I el fet i la casualitat o la història ha volgut que sigui 300 anys després justos de que perdéssim les nostres llibertats com a poble. Hi va haver una èpica en aquell moment. Sí que els barcelonins es podien haver rendit, però poder hores d'ara, 300 anys després, no estaríem parlant de recuperar les nostres llibertats i de recuperar i de voler ser un altre cop com a país, perquè aquella gent van ser capaços a l'últim moment de cridar armes als nens, sapiguent que els portaven a la mort. Per tant,
per aquesta memòria, per aquesta reserva, nosaltres també hem de ser capaços de ser ferms i d'aguantar les turbulències que hi puguin venir. I per tant, doncs, des de Berga també tirem una mica o donem la mà a la gent de l'Alguer i feu-los arribar perquè modestament també ens ajudin, perquè ens fan falta totes les complicitats, ens faran falta totes les complicitats internacionals que des del govern de la Generalitat estan treballant molt i molt bé, tot i que no l'expliquin gaire, però sabem que les estan treballant molt i molt bé perquè això pugui ser possible i perquè després de la via catalana surti uns caps de govern com són els de Lituània i els de Letònia i demostrin el seu recolzament amb el nostre país. Res més, jo acabo ja la meva intervenció i una mica agafant les paraules que s'han dit d'aquí també, que Garibaldi quan va acabar de la reconstrucció d'Itàlia va dir que ara s'havien de fer italians. Per sort, aquí a casa nostra hem de fer Catalunya, hem de reconstruir Catalunya, però per sort hi som els catalans. Moltes gràcies.